escrites a mà o a màquina, il·lustrades o sense cap mena de decoració. A l'Arxiu Històric de Barcelona hi ha exposades fins a un centenar de cartes que els restaurants de la ciutat han anat editant al llarg d'un segle. A través d'elles es pot esbrinar, per exemple, quin era l'idioma i la cultura de moda a finals del segle XIX i fins i tot quina oferta gastronòmica presentava el primer restaurant xinès instal·lat a la ciutat. La presència de determinats personatges polítics i culturals de l'època als grans banquets també es recull a les cartes, això sí, d'una manera ben curiosa. En aquests casos doncs, era habitual que els presents firmaven en la mateixa carta i això també és un document històric de la gent que dels comensals que participen en el banquet. Trobem les firmes de Josep Puig i Cadafalch quan ja és president de la Mancomunitat de Catalunya. Tenim un àpat dedicat a Francesc Cambó. L'arribada de la Guerra Civil Espanyola i de la dictadura també marca un abans i un després en la manera de fer les cartes, com es veu en aquests dos exemplars. És un menú que molts plats estan ratllats, no sabem si és que ja s'ha acabat el menjar o és que realment era el plat del dia. Després n'hi ha uns altres, ja quan s'ha acabat la guerra, quan hi han entrat les tropes franquistes a Barcelona, d'un menú especial per militars, bastant frugal i que té l'inevitable marca d'arribar a Espanya amb la silueta de Franco. Són gravats fets amb tècniques costoses o uns tiratges segurament molt reduïts, però una inversió que s'ha fet en imatge vol dir que també era important en el seu moment el que es volia fer. I també és important que ho conservem nosaltres ara. L'exposició Menjar a Barcelona, un segle de menús de l'arxiu, es podrà veure fins al 30 d'abril.